Harry el sucio. Harry el sucio? I el Mel Gibson, clar. Passes al costat? Altra tenda? Sí. No. ¿Esto es para ti? A on? Vinga. El Sant Vigòlia l'han fet, no? Quin? 2012. L'havien fet... Una petaceta. ¿No? Ese. Bueno, el año que viene ya tengo más ganas Nos hemos parado a la rocavilla L'esquena també? Sí, sí, segueix. Un pèl fosc, però bueno, ara. Algo més bé. Ves hasta l'altra tenda i ja pararé. Vale, ves. Hi ha uns reflexes de llums que no van massa bé, però bueno. Te pots tombar de quan en quan. Hola! Hello! Posa més cap a mi. Però, molt bé, ara se't veu la cara, ara. Ara se't veu la cara. Vale? Vale. Us dic gràcies. Tanco, eh? Vale.